Esta medida permitirá aliviar las largas, o mejor dicho, cargas financieras de las 117 millones de euros serán íntegramente públicos y el restante se complementará con la movilización de recursos. Mira que estic flipant una mica amb tot això dels autònoms i dels lloguers i de les hipoteques. Què passa amb els freelancers com jo que ens dediquem al món de la cultura? Que és que treballem amb negre, bàsicament. I això qui ho paga? Merda, ara no em deixa veure. Deixeu-me d'enviar missatges, en sèrio. Estic gravant un vídeo. Això qui ho paga? Jo perquè tinc la llum punxada. Quanta gent conec que són falsos autònoms o que bàsicament treballen under the table. És així. I si con ello nos ayudáis a los mayores, vais a ayudar muchísimo, muchísimo a que entre todos ganemos la batalla al virus. Venga, chicos, vamos a bailar un poco, ¿no? Pots baixar una mica la música, que estic llegint, ¿vale? Sé que es fácil decirlo y también sé que no es nada fácil hacerlo en estas circunstancias. Organizarse cada uno en su trabajo, en su casa, con su familia o con sus hijos, pero es lo que debemos hacer por el bien de todos. Porque todos y cada uno somos parte de la solución de esta crisis. ¡Corta! Es temporal. Aviam. Us ho podeu prendre una mica més en sèrio, sisplau? Jo així no puc. Aviam, aquesta tia li posa el discurs i la veu del rei. I a través d'aquesta excitació és on reconecta amb la seva parella en una situació de crisi, de confinament. Podeu entendre això? És que ell està acostumat a treballar amb actors professionals. ¡Chicos, a comer! ¡Voy! ¡Moment! ¡Momento, ¿no? Si todos nos unimos y colaboramos desde nuestras respectivas responsabilidades.